En la mitología grega, Artemisa és la germana besona d'Apolo. Artemis portarà a la primera dona i a la primera persona de color a la superfície de la lluna. Bona nit i benvinguts a l'Aquàs Televisió. Com han anat les vacances? Baix de mi està el like i més avall comentaris. Comencem l'informatiu. Anem a connectar amb Ian. Qui pensa que Estats Units atacarà Iran? Deixeu la vostra opinió ací baix on posa comentaris. A veure qui encerta. Avui han començat diversos xuís tant del Partit Popular com sobre les mascaretes de la pandèmia. Ja es nota la falta de petroli al sud d'Itàlia. Algunes aerolínies ja van amb el combustible justet. Quan arribarà a Espanya? Demà dimecres també estarà l'Ecoparc mòbil a l'Aquàs. M'haveu deixat sol al poble, eh? I ara els esports, després l'oratge, farmàcia de guàrdia i finalment los hombres de negro. Tenim una programació de luxe. I ara els esports. Aday Mara s'ha convertit en el primer espanyol a guanyar la Lliga Universitària de Bàsquet dels Estats Units. Enhorabona! Bona nit. Demà dimecres igual que avui. Sol, núvols i 22 graus. Sabeu que els astronautes ja estan tornant? Adeu! La farmàcia de guàrdia d'ací al costat per avui dimarts està en Blasco Ibáñez número 3. Com va la panxa després de les fartades?